també d'aquesta agrupació de cantaires que s'han aplegat per aquesta ocasió, Poble que Canta, que dirigeix també especialment per aquesta ocasió en Jordi Llobet. També aquest acte vol ser una gran coral de totes aquelles persones que estan treballant perquè aquesta consulta del 13 de desembre sigui tot un èxit. En són moltes, moltíssimes. Per començar, demanaria la presència a l'escenari dels responsables de les comissions tècniques. Són l'Anna Arquer, el Pep Cruvalles, el David Vinyals, el Josep Manel Ximenis, la Blanca Serra,